marits es van fer grans i ja no en volien de llet ja. I ella va ser la que va començar a fer el producte que fèiem ara, el mató i tots els altres que vam darrere. Era per aprofitar el que teníem nosaltres. Que estaven contents perquè era un producte que sortia bé. Compraven i nosaltres, mira, ells contents i nosaltres també. El Xavi s'hi va voler implicar perquè, mira, ell li va semblar que ens podia ajudar i li va fer gràcia també. Perquè això no es fa si no és amb moltes ganes i moltes voler fer-lo que quedi bé. La qualitat ja dic que és immillorable. M'agrada tot el que fan. Però ho fèiem amb una il·lusió. És que saben que Pastoret és bo. Veure's una fàbrica així i començar amb 25 cabres, això és una... No es pot explicar la satisfacció que tenim.